Soc Maria Cruces, regidora de Cultura, Patrimoni i Falles. Estem acabant l'any fuster i és un bon moment per a llegir o rellegir a este gran assagista valencià reconegut arreu del món. I com a regidora de Falles, la meva proposta és el llibre Combustible per a Falles, un recull d'articles d'opinió escrits entre 1954 i 1967, en els quals Joan Fuster fa un retrat, una aproximació crítica i reflexiva de la societat valenciana. En aquests articles es tracten tots els temes al voltant del món faller i tots els seus tòpics també, com la música, la gastronomia, els monuments fallers, la sàtira i la crítica, etc. I com deia, a través d'ells el que fa és una aproximació a com som els valencians i les valencianes. Espero que el puguen gaudir i que els agrade i aprofite també aquesta oportunitat que ens brinda la Biblioteca Municipal de la Vall d'Uixó per a felicitar-los les festes i per a desitjar-los un feliç 2023.